Molt bones a tots, passejants de YouTube, què tal? Possiblement el primer walkthrough, el meu primer let's play en català al nou canal, a l'EtiDeCat, sigueu benvinguts amb un joc que és pràcticament nou, és el Lifeless Planet, un joc que potser té 2 o 3 setmanes i que realment m'ha copsat moltíssim, m'ha impressionat bastant el seu plantejament, pràcticament no he vist res per internet, és un joc que és semi-survival i tal. Som un astronauta, un cosmonauta que ens estrellem en un planeta estrany i que ben aviat comencem a trobar evidències de que potser no estem sols. Així que començarem amb el lugar d'aterritzaje, perquè abans no sé què he tocat i ha començat el gameplay i se m'ha mig guardat i tal, i el que farem és tornar a començar una nova partida, d'acord? Així que li donarem a nova partida i perquè m'ha crashejat, bàsicament és això. He vist bàsicament el gameplay d'entrada, que seria aquest, és una mica la presentació. She would keep going. I sí, aquí ara començarem a veure el que és l'enlairament del coet que se'n va cap a l'espai exterior, sideral. Una foto d'una noia, el que vendria a ser la nostra nòvia. Ves a saber, ves a saber. Em baixaré una miqueta el volum. Mira la terra, que bonica. Adiós. Adiós, ens veiem aviat. Moment Star Wars, bonic, bonic. I ara és quan arribarem al planeta inhòspit. I bueno, just havia aterrat. Ara ens fotrem la gran hòstia. Patapumba. Aquí estem, És allò que és un aterrissatge una mica forçós, un aterrissatge forçat que automàticament es tradueix en això, un sanflapot, i nosaltres que estem aquí i es veu així, el joc es veu així. Mireu que mono, mireu el reflex del sol i de lo que vendria a ser el planeta, com es veu en plan GoPro, es veu així, amb ull de peix. I bàsicament el que ens diran ara és que ens hem perdut amb aquest planeta, lugar d'aterritzaje, i que aquí el que hauria de trobar és la meva expedició, ¿no? ¿Dónde demonios ha metido en mi tripulación? Espero que simplemente estén asegurando el perímetro, no sé qué, o mierda, debo hacerlo todo antes de que me quede sin aire. Em diran que no tinc oxigen i no sé cap a on he anat abans. Jo crec que cap a aquesta roca trobarem una càpsula. Esperem que aquesta vegada no em creixegi. Just a l'arribar on trobarem l'oxigen per poder sobreviure és abans quan m'ha craquejat, T'estàs quedando sin oxígeno. Vale, pues genial, I això que està brillant, no sé si ho veieu, ha començat a fer unes pampallugues, no sé si ho veieu, sí, veieu, doncs aquí és on trobarem l'oxigen i la pantalla se m'està quedant en negre, cosa que no m'està molant, perquè vol dir que m'estic quedant sense oxigen i espero poder-hi arribar, perquè abans he fet el ganso i no hi he arribat, i just al moment de l'oxigen m'ha crashejat el joc, se m'ha petat. Bé, aquí arribem a l'oxigen. Molt bé, tanque d'oxigen lleno. I ara què? Ara aquí és on abans m'ha craquejat, just al passar entre aquestes roques, i no sé cap a on he d'anar, la veritat. Estic més perdut, Anava a dir una cosa lletja ja. Ja anava a dir una cosa lletja. Atenció a l'hòstia que em fotré! Pum! Sembla que no es fa mal si pots arribar fins i tot a caminar. Volando al doble de velocidad de la luz, el viaje durarà 15 anys, sí. He estat 15 anys viatjat? Quin animal, quin puto avorriment, no? Suposo que tindríem una Game Boy o algo així, no? Per anar passant l'estona, una Play. Hòstia, aquella roca sembla un monstre, em fa por. A veure si ara arriba el moment de que això es transformi en un bitxo. Sembla una mà enorme, no, perquè no té continuïtat, però bueno, Déu-n'hi-do. I ara cap a on vaig? Cap a on he d'anar? La veritat, no sé què té el joc a nivell gràfic que me mola molt. No sé si és el ninotet que em fa gràcia o què és el que... A veure, cap a on? Cap aquí torno a on no m'interessa, no? M'equivoco? I arribo o què? Ho intentem. Vinga, 1, 2, 3. Olé! Laderes. Veus, abans he arribat potser fins aquí. No ho sé, la veritat. No ho sé. Vejam. Què? I ara què? Què foto jo aquí? Fotré un piñaco del 15, no? ¡Oh, Dios! No, sí, ja ho sabia jo. Sí, ja ho sabia jo. Perquè per aquí no podré pujar pas. Oi que no? No, de cap manera.
Sí, doncs ja em direu. Si jo en principi hauria d'arribar a aquesta roca, em direu tu com hi arribo. I... jo no sé si es pot, No ho tinc tan clar, jo. No, jo crec que no es pot. Hauré de tornar cap endarrere, però... no, de cap manera. Aquí no hi arribo ni de puta conya, no. Tira cap endarrere i veurem què és el que passa. A veure. Aquí hi ha unes roques. Iepa, molt bé. Molt bé. Aquesta potser no caldrà, vale? Ojo! Bona. Iepa. A mi el ninotet em fa gràcia, em direu, Atenció! Aquí hi ha algo que està brillant, fa pampallugues. Pap, pap, pap. No sé qué, sin señal de aterrizaje forzoso, llamar a un aterrizaje violento, quedarse corto. ¿Dónde demonios han enviado mi puntuación? Bueno, crec que està descobrint que estic més sol que la una. Debo hacerlo entonces antes de que me enseñe sin aire. I cap on he d'anar? A mi em sembla tot genial, però per aquí ja hi he anat. Crec. Però no sé cap on he d'anar ara. M'estic quedant solet. Potser si pujo aquí dalt. No puc, o sí? No, no sé, sembla que no. Ah, pues sí. No, no. Ei, tio, no. Sembla que podia. Ah, pues sí, mira. Mira, sembla que... a veure. Hi ha algo que estigui brillant o què? Allà hi ha algo que brilla, a veure. Agafarem això. Tot. Jetpack operatiu. Molt bé. La convenció en un desastre, no sé què. Me servirá para alargar mis saltos. Muy bien. Está completamente desierto y sin vida. No sé. No sé, francament. Ara em dirà el què de la missió. No, si el jetpack jo ja ho sabia. No em vull fer el xulo perquè de seguida ho he descobert. La mare que m'ha parit. Soc tonto. Fins dir prou, A veure. No sé. Ni de conya, no? He de tornar a començar, tio. Em sembla que sí. Molt bé. Molt bé. El que em preocupa és l'oxigen. No sé si en tindré prou. Ui, ja que em queda curt. Molt bé. I ara aquí fa pinta... Sí, no? És el tros abans que hi puja. No. Vale, no. Collons. Perdoneu els renecs, Soc un mestre decent, però... Aquests jocs... Ara. Vejam. Jo ara podria creuar per aquí i hauria de trobar alguna cosa que brillés, però sembla que això no és factible. Com a mínim de moment. Aquí dalt no puc pujar o sí? Sí, tant. Bé. Molt bé. Potser podria continuar per aquí, no? Sí, fa pinta. Fa pinta. Com que no? Ai, no puc. Mira, aquest és el tope. No puc. Vale, molt bé, d'acord. Doncs cap on vaig, fill meu? Em diràs tu, perquè... Mira, anirem cap allò que és de color verd, que no sé per què, però em fa l'espina de que hauríem d'anar cap allà. Vinc d'allà i ara potser anirem cap allà. Vejam què trobem. Ui, caigudeta. Aquí tenim una bola que fa pinta que potser si la tiro, que no hi arribaré, és que no hi arribaré. Però des d'aquesta roca podria saltar amb aquesta altra... A veure... Sí, perfectament. I ara podria saltar fins a la bola aquesta. I si la tiro... Ai! Què he de fer? Consejo, ¿puedes empujar? Ah, molt bé, doncs emprenyé. A veure... Pum! Molt bé! Ei! Espectacular, I ara què he fet? A veure... Puc empenyir això i cap on ho puc portar? Cap allà o què? Què és allò que hi ha al fons? Què?
I què he guanyat amb això, si es pot saber? No he guanyat pas res. De volar, mira. Vale. Intentarem, veuràs. Intentarem. Molt bé. I ara... Ai! Quasi. A veure, tornem. Que listo soy yo! Molt bé. Hem pujat aquí dalt. I ara què? A veure... Per aquí no sembla que hi hagi res d'especial. Saltarem. M'he passat. A veure aquí darrere. Que no hi hagi res. No hi ha res. Vale. I aquesta roca sembla que també la podria empenyir i tot, o què? Ui, que bonic! Heu vist la cascada? Anem cap a la cascada. Sabeu l'acudit del gran jefe indio estar en la gran cascada? Millor que no us l'explica. Quasi millor que no, Ara el problema, bueno, molt bé, arribarem a la cascada i què? Ens mullarem una mica, no? Bueno, ja és una mica la idea. Oi, mireu! Éssers vius, granotes, no? Són una espècie com de granotes que marxen. Veieu que marxen? I aquest, cap on anirà? Oh! Que s'ha fotut per una esquerda, Deuen de ser amfibis, evidentment, però bueno. Aprendrem coses i tot de biologia i tot. Mira, es podria pujar per aquí. Mireu, que bonic! Que bonic, escolta, tu. Bueno, i ara què? Sembla que per allí no serà. Potser és per aquí. Em remonto a dalt de tot on hi ha una mica el torrent d'aigua, el sortint de la font natural. Una font natural, això vol dir que... Mireu! Alguna cosa he trobat. Què serà? Ah, vés a saber. La música m'adverteix de que pot ser alguna cosa... Collons, un llit! No! La puta! La gran puta! Que ho veieu? Quina esllavissada, tu! Hòstia, quina esllavissada! Vés a saber on paren aquestes roques, Bueno, anirem a dalt de tot i veurem la destrossa que han fet, o no. Bueno, sí, ara hi ha una cinemàtica, no ho estic controlant jo. Mireu! Hi ha un llibre. A veure... Què és això? Hòstia! Aquesta és la portada del joc. Ho he vist abans. Hòstia, doncs no està malament, He descobert un llibre. De què serà el llibre? Ah! Ho deixarem pel proper capítol.